Bona, Shamskat. Ens veiem a la tercera i última part del desafiament de la ciutat del Japó. Farem el martell. Continuarem el desafiament. Ja ens queda poc. Ja tenim tota la ciutat ja muntada. Tenim el paisatge. Tenim els parcs. I ara millorarem els habitatges. Millorarem un habitatge per aquí. Dos habitatges per aquí. 3 habitatges per aquí, 4 habitatges per aquí, i ara 5 habitatges per aquí. Aquests ens demanen, a veure, aquests 3 claus, una fusta, 4 claus, 4 claus i una fusta. Doncs anem a la ciutat i farem 4 claus i una fusta. De moment va fent el ferro, ja hem agafat els ferros abans i estan fent els claus i aquí agafarem més ferro per continuar fent més claus. 3, 2, 1, 4 ferros, fem els 5 ferros, 3 ferros, 3 claus, veiem aquí, tenim més claus, molt bé, ficat acceleració per anar més ràpid, per fer els claus, i així serà més ràpid per fer l'aldea. Ja ens ha sortit l'últim clau que ens faltava. Cap aquí, continuem el desafiament. Molt bé, i l'aldea va pujant d'habitants. Tenim 2.500 habitants. Millorem aquest, millorem aquest, millorem aquest. I l'aldea pujant d'habitants. Aquí tenim un altre que podem millorar amb un xic. I aquest ens demanen 3 verdures i una llavor. Recollem les llavors i mentre esperem que acabin de fer-se les verdures, farem una mica de visita turística per la ciutat. Aquí tenim que hem millorat, hem ampliat la ciutat cap aquí al nord, cap a la muntanya. Hem col·locat tot el sistema d'energies. Després aigua, aigües. Aquí tenim el nostre tren xup-xup parat a l'estació del castell. I continua recte i aquí tenim el nostre castell, la nostra ciutat, enmig de la muntanya. Que guai això, I aquí tenim el castell amb el salt d'aigua. Arriba el tren xup-xup, la part final, l'última estació. I quan arriba al final, fa mitja volta. Xup-xup, adeu tren xup-xup. Continuarem l'ampliació després cap aquí, però de moment encara ens falten peces per fer la nostra ampliació. Bé, anem cap aquí i tenim el cofre d'or. Podem reclamar el cofre d'or. S'ha tocat 3 claus, molt bé. I ara com tenim les verdures i una altra verdura. Els cims ens volen dir alguna cosa. Els núvols aquests de pensar sempre ens diuen alguna cosa. Molt bé, i a sobre ens donen regals de tant en tant. Aquesta ciutat està superpoblada. El trànsit és horrible. Molt bé, sí. Es veu que no li agrada el trànsit de la meva ciutat. Sembla que depèn de com no està gaire. Si toquem aquí, a la cartera, podem veure com està el nostre trànsit. El semàfor ens indica el trànsit. Quan és vermell està molt malament i s'ha d'ampliar. Quan és verd està molt bé i quan és groc el trànsit comença a estar una mica intens i està a punt de fer vermell. Però almenys no tenim cap part vermella. Si fos vermella ja ho sabríem perquè els cims també s'enfaden i baixa la nostra felicitat dels cims. Aquí tenim un altre missatge, a veure què ens diu aquest. Estic gaudint de les 4 estacions. Molt bé, sí m'agrada. Que continueixis gaudint.
A veure, compra la verdura, si ens ha sortit la verdura. Sí, ja tenim la nostra tercera verdura. I continuem amb el nostre desafiament. Anem cap aquí. Anem cap aquí. I millorarem amb una llavor, amb les verdures. I ja hem arribat als nostres 3.000 habitants. Amb tot així ja podem enviar el nostre desafiament. Hem de millorar aquesta. Molt bé. I ara que tenim això millorat, ja tenim 6.000 habitants. Tenim població mínima 3.000, cartera tot en funcionament, el mínim d'edificis i tots estan en edificis. Perfecte. Aleshores hem de buscar una bona orientació perquè la foto quedi molt maca i així podem aconseguir moltes coses. De mar cap a muntanya o muntanya cap a mar? A veure. Sembla molt maca així. De mar cap a muntanya. Una mica inclinada perquè és una mica perspectiva. Molt bé, nois, hem trobat la nostra torre de princeses. L'hem col·locat aquí, però la torre de princeses resulta que li falta la carretera. Doncs dirigirem aquí la carretera i vam arribar a la carretera a la torre de princeses. Tot així, aquest trosset que tenim aquí el trobarem així. Una carretera que fa una mica de revolts i que ens fa arribar fins al castell de la princesa. Ara sí que ja podem donar per acabat la nostra ciutat. Millorem els pis, això que quedi bé i l'enviarem. Una posició maca, que quedi bé, això així, i ara aquí ja donem enviament, gestos, enfoquem bé, que quedi bé, que agradi molt i que quedi bé així, així. A veure, aquí es veu tot princeses, al final, del mar. Esperarem perquè ara s'està fent de nit i a mi m'agrada més enviar la ciutat de dia. Esperarem que es faci de dia. Ara estem a mitjanit i he ficat una mica de mur al costat de la platja per emplenar una miqueta aquest forat que ja queda mica com buit. Ara esperem que es faci de dia. Ja va sortint el sol. Ara sembla que està caient una bona ploguda. Està caient un bon xàfec. Un bon xàfec a sobre de la ciutat japonesa. Bé, ja para de ploure. I ara sí que és el nostre moment de fer l'enviament. Enviem gestos. Enfoquem bé. Que ens deixi una miqueta tot. I ara tenim ja tot enfocat. Ara sí. Enviem. Molt bé, ja hem fet les fotos, recollim i aquí acabem el nostre vídeo enviant a la nostra ciutat. Ara, aquí uns dies us diré el resultat i a veure com hem quedat. Fins ara, Xamscat. Si us agrada aquest vídeo, subscriviu-vos al meu canal. Un gran like és de gran agraït. Adeu.